recordo haver començat a escriure a través de que m'hagués estimulat cap lectura. Entre altres coses perquè vaig començar a escriure, això vaig ser molt, molt precoç, de molt, molt joveneta, no? Comptem 6, 7, 8 anys, i no em refereixo al típic verset de Nadal per l'escola, no, sinó a l'expressió d'emocions, de pensaments per mitjà del llenguatge. Llavors, clar, a aquella edat no havia llegit cap llibre pròpiament literari, vull dir, eren contes, eren... Aleshores, per què aquesta necessitat o quin va ser el desencadenant? Doncs jo suposo que va ser això, la necessitat brutal, imperiosa, de suportar totes les preguntes que jo em feia en aquella edat, no? Que pràcticament eren les mateixes que em faig ara. O sigui, la qual cosa, no sé si diu molt a favor de la nena que jo era o molt en contra de la dona que sóc ara. Però amb variants eren les mateixes. El que passa és que a una certa edat aprens a conviure amb totes aquestes preguntes, fins i tot cordialment, i a aquella edat doncs era gairebé un esforç titànic, no? O sigui, jo recordo que em venia a buscar la mare a l'escola i de sobte pensava, i si algun dia vinguessin dues senyores exactament iguals, que en aquell moment jo no, ni sabia allò dels clones i totes aquestes històries, no? I algú les hagués posades allà, com distingiria jo quina és la meva mare autèntica, no? O bé, i si tot fos un decorat i aquí els altres estiguessin perquè algú volgués fer un experiment amb mi, que tampoc jo deia la paraula experiment, però a tots els efectes era això. Però clar, llavors això enllaçava amb una altra cosa, no? Deia, el mi, però el mi què és? El mi sóc jo. Però clar, jo sóc jo, però aquell també es diu jo. Per tant, com és que jo sóc jo? Bueno, totes aquestes històries als 8 anys havien de sortir per un lloc o un altre. Això sumat a d'altres coses, no? I la manera que vaig trobar va ser escriure, perquè això a mi m'agradava molt dibuixar, però un dibuix no et serveix per fer aquests drenatges, no? Havia de ser escriure. Quin va ser el meu primer contacte amb aquesta idea o amb la idea que es podia arribar a fer això, no? Escriure tot el que portaves a dins. Doncs jo crec que amb això va influir casa meva, o sigui, la meva família, no perquè fossin lletrats ni fossin persones que vinguin... No, no hi havia una cultura allò especialment, no. Però cada un per la seva banda, que a més eren dues bandes molt diferents, perquè el meu pare, també això va ser una cosa una mica especial, no? Perquè el meu pare era militar, molt de dretes, i la meva mare era bastant d'esquerres i em va dur a una escola antifranquista i catalanista. Llavors, però cada un per la seva banda, el meu pare recordo que en el quartel li deien el poeta, i la meva mare, jo no la recordo especialment doncs, fent macarrons ni cosint, ni fent, però en canvi sí que la recordo aixecant-se a les 3 del matí perquè havia tingut una idea i havia de plasmar aquella idea. No? Jo m'aixecava i deia, mama, què fas? No, no, és que m'ha vingut una idea i l'he d'escriure. I això per mi jo crec que és un dels records que tinc més, que en aquells moments jo vaig descobrir que hi havia coses que valia la pena que un s'aixequés del llit per apuntar-les, no? I tot això ja va enllaçar en que cap als 6 o 7 anys, doncs, ella, o sigui, la mare, anava a unes tertúlies poètiques que es feien en castellà, que era una senyora que es deia Marina de Castarlenas, i es feien en un bar, que recordo que era el bar Campeón, que ara ja no deu existir, i bé, era una senyora amb una gran força, que jo crec que tenia més de vedet que de poeta, potser, però allò per mi era interessantíssim, no? Perquè veia allà tot de gent en una cafeteria i cadascú s'aixecava i deien el que pensaven i recitaven. I aquella mena de cosa bohèmia, no? Aquella mena de, doncs, jo allà m'hi sentia com peix a l'aigua. I allà, doncs, jo crec que va ser allà també que vaig acabar de descobrir que hi havia unes coses que es deien poemes i que no sabia ben bé què era, però que era segur el que jo necessitava. I aleshores doncs, vaig començar a escriure i des d'aleshores no he parat, no? O sigui, primer en castellà, i jo recordo, a tall d'anècdota, no? Però recordo un fragment petit d'un poema escrit als 11 anys,
¿no? Que deia, quisiera ser la campana de una pequeña iglesia para ahogar con mi ruido el mudo grito de una nostalgia. Nostalgia quizá de nada, nostalgia tal vez de todo, que aspira a no ser nostalgia y ser tan solo ráfaga de aire que apague la llama de un interrogante. O sigui, això, els 11 anyets, doncs, bueno, déu-n'hi-do. Després ja m'he quedat més normaleta. I bé, i llavors, després, bueno, sí que ja vaig entrar en el món, bueno, de les lectures i tal, però tampoc no especialment, vaig entrar més en el món de la música. Però penso que la música a mi em va fer una mica l'efecte de lectura, o sigui, la música ajuda molt, penso, a un escriptor, perquè en el fons tot és el mateix, no? O sigui, tot és el sentit de la mesura, del ritme, de quan veus aquella nota en un fraseig i dius aquesta nota és la que dona la vibració particular a totes les notes circumdants, no? Doncs això és el mateix en l'escriptura, però clar, però en paraules. I aleshores crec que el fet que de fet vaig fer la carrera de música, no? Amb piano, amb guitarra, i a més amb una escola molt especial. Després vaig revalidar conservatoris i tal, però aquella escola era molt anti coses oficials, o sigui, anaven molt... Quan feies primer curs ja tenies el nivell d'un tercer, no? I era una cosa també especialíssima. I aleshores bé, crec que això doncs, em va ajudar molt. I després, doncs res, publicar i entrar en aquest circuit. Jo anava fent poemes, però jo no tenia cap intenció de publicar ni de buscar un editor ni de res, per res, per res. I tenia la idea que si algun dia havia de publicar algun llibre, que ja d'alguna manera o altra ja m'ho farien saber. O sigui, li deixava la responsabilitat a l'atzar, no? Que potser també és un sistema, no? Et programes una mica el futur a base justament de no programar-lo. I així va anar passant el temps, i molt temps, o sigui, jo no vaig parar d'escriure, però fins que vaig tenir 30 i tants, no vaig publicar el meu primer llibre. I realment va passar com jo havia pensat, o sigui, jo no vaig moure un dit, però va haver-hi un senyor, un escriptor, que en aquell moment a casa teníem una botiga de travesses, de futbol, bueno, loto, primitiva, tot això. Jo despatxava allà i al mateix temps tenia tots els pilots de poemes i anava escrivint, anava despatxant. I hi havia un senyor que era Ramon Serrano, que em sembla que en aquell moment era de la Junta de l'Ateneu Barcelonès, d'aquí, i em va dir, diu, deixa'm mirar els poemes, va, dona, deixa'm mirar. I se'ls va mirar i llavors em va dir, vols fer un recital a l'Ateneu? Dic, ah, sí, mira, doncs, amb aquella inconsciència i aquella alegria, no? I sí, i vaig venir aquí en aquest mateix edifici, vaig fer un recital. I a partir d'aquell moment, doncs ja no sé com, doncs ja va anar rodat, no? Perquè recordo el cap de pocs dies vam anar a una ràdio i llavors allà vaig conèixer l'Àlex Susana, vaig conèixer el Màrius Sampere. I a partir d'aquí, doncs, bé, ja van venir les vaig conèixer també l'Enrique Badosa a través d'un amic meu i tot es va anar doncs entrelligant i res, i vaig fer el meu primer llibre i llavors també vaig dir, bueno, molt bé, faig un llibre, però això no vol dir que n'hagi de fer un segon, perquè jo el que no volia era sentir-me absolutament lligada a res, no volia perdre la llibertat i que allò que per mi era la vida es convertís en, no sé, en quines amenaces veia, no? Però no, va venir el segon, va venir... Bueno, després vaig dir narrativa no, que no en faré mai, perquè no. Després, quan va arribar el moment, també va arribar. O sigui que ara ja m'hi miro molt abans de dir que no, perquè sé que acabaré fent-ho, no?